el pabelló San José de Guadalajara va a ser la seu del torneig nacional classificatori de repesca per a guanyar una plaça al campionat estatal. Este campionat finalitza amb molt bones notícies per a una part important de representants de la comunitat valenciana presents, ja que 11 d'ells se sumaren als 38 que ja van aconseguir la classificació al torneig zonal. Pel que afecta al tenis taula de la Pobla, el campionat disputat deixa Sergi Gómez com a campió. Este és, sens dubte, el més destacat de tots els resultats dels participants valencians. Triomf aconseguit a la prova infantil masculina. Per a que Sergi es proclamara campió, va haver de guanyar una difícil semifinal a un altre valencià, Ivan Martí de la Pobla de Farnals, qui, lesionat, no va poder acabar el partit i al final finalitzava quart. Un altre gran resultat per al tenis taula de la Pobla que té en Sergi Gómez un gran referent de futur per a la promoció del seu esport.